amb un tracte proper i de tu a tu. D'aquesta manera, Joan Josep Omella va presentar-se amb alguns dels usuaris que acudeixen a aquest menjador de la Casa de la Solidaritat de Sant Egidi. Es tracta de la primera presa de contacte de l'arcabisbe amb aquesta comunitat, amb la qual es va citar per conèixer-se mútuament. La primera parada va ser el menjador social, on mentre els voluntaris preparaven i servien el menjar, l'arcabisbe xerrava amb els comensals, preguntant-los per la seva procedència i compartint opinions de forma planera i amistosa. Els membres de Sant Egidi van explicar a l'arcabisbe el funcionament del menjador i li van entregar un exemplar de la guia On menjar, rentar-se i dormir, que l'entitat va fer principalment pel sense sostre. La visita va continuar uns carrers més enllà, on s'hi troba l'església de Sant Just i Pastor, la seu de l'entitat, i la segona parada. Allà, tota una multitud, pertanyent a la comunitat, l'esperava, entre aquests el rector, el doctor Armand Puig. Omella va visitar la capella del Sagrari, on hi ha el llibre amb tots aquells pobres i membres que van trobar una família amb Sant Egidi. Aquesta és justament la missió de la comunitat, tal com va explicar Jaume Castro, representant de Sant Egidi a Barcelona a l'arcabisbe, a qui també va fer un resum sobre els antecedents de l'entitat a la ciutat. Va haver dues intervencions més, una sobre la pau, per la qual la comunitat vol construir ponts de diàleg per testimoniar la unitat que s'hi desprèn, i d'altra banda, una exposició sobre el valor de la cultura i la vida de cada un. Omella va agrair la invitació i va expressar-los la imatge que se li havia quedat a partir d'aquella visita. Un contrast enmig de la societat que moltes vegades es descriu, tal com va dir, un oasi enmig del Sàhara. Un oasi. Un d'aquests oasis és la comunitat Sant Egidi. I això li alegreu molt com a hi ha misèria, hi ha pobresa, hi ha secularització, és veritat. Però hi ha un grup de gent que creu i que acull els que venen a beure aigua, a descansar. El pobre no és un número, és un rostre. Un rostre és una persona, té un nom i un cognom, una història. Més o menys penosa, més o menys gloriosa, però és una història de cadascú. I totes aquestes històries estan dintre de la mà del nostre Déu. Veig que trateu amb molta delicadesa, als pobres, però que no t'obreix també que porteu a Déu. La trobada va acabar amb una pregària final, amb un fil musical inclòs.